Bueno, aquí tenim una força aplicada sobre un cos de massa M amb un angle de 30 graus i volem saber quin és el valor de la força aplicada per a fer que hi hagi lliscament, perquè comença a lliscar este cos. Bé, doncs estudiem les forces i tenim la força aplicada. El pes, la normal i també tenim la força de fricció estàtica. Agafem les coordenades, x, y, i ara la força aplicada té dos components, FA per cosinus de θ, on este angle clarament és el mateix que este, i FA per sinus de θ. De manera que les equacions d'equilibri són FA cosinus de θ menys la força de fricció és igual a massa per acceleració. I per l'altra banda tenim la normal menys el pes menys la component del pes, i aquí tenim igual a 0. En el cas de la fricció estàtica tenim que l'acceleració igual a 0 i, per una altra banda, la força de fricció té el seu valor màxim, que és el coeficient de fregament estàtic per la normal. I volem veure què val la força aplicada en aquesta situació de lliscament imminent. N de la segona equació és mg més FA per el sinus de θ, i ara tenim FA per cosinus de θ és igual a la força de fricció de la primera equació, i posant el valor màxim, això serà mu sub P per la normal, i és mu sub P per mg més FA per el sinus de θ. Anem a combinar els termes, per això posem a mu sub P per mg més mu sub P FA per el sinus de θ i FA per cosinus de θ menys mu sub P FA per sinus de θ és igual a mu sub P per mg. Per tant, FA per cosinus de θ menys mu sub P per sinus de θ és igual a mu sub P per mg. I finalment tenim que FA és igual a mu sub P partit per cosinus de θ menys mu sub P sinus de θ per mg. I en aquest cas, gastant el valor θ igual a 30 graus i mu sub P igual a 0.1, obtenim que FA és igual a 0,12 mg. Si la força aplicada és major que 0,12 voltes mg, aleshores el cos entra en lliscament i podem tornar aquí i gastar aquest sistema de coordenades en el qual aquesta equació ja no estaria, perquè el que tindrem seria que la força de fricció serà igual al coeficient dinàmic per la normal, que té un altre valor. I d'ahir podríem calcular l'acceleració.